El clam dels socarrats. He vist en somnis revoltar-se un poble. Passen les turbes sota una bandera i els homes, forts enmig de la revolta, entonen exaltats un cant de guerra. Som els bons fills de la terra, els hereus dels socarrats que lluitaren i moriren nostra pàtria defensant. Les llopades famolenques de Felip, el rei tirà, invadiren nostra terra cremant viles i ciutats, robaren i assassinaren, el dol i l'odi sembrant, l'odi sant que avui reviu en el cor dels valencians. Odien el pit, odien el cor, odien l'arma i en el braç, i amor en la sang que es vessa i en el clam de llibertat. Ni som fills bords, ni som més ells, som i volen ser valencians. Odis i amors tenim al cor, al pit, coratge i força al braç, la sang vessada als camps d'Almansa, les cendres de Vila-real, els crims de Quart, el coll i Deni, el setge horrible d'Alacant, i nostra xàtiva gloriosa cremant per tots quatre costats, perquè les flames la rendiren, clamen venjança i llibertat. Odin el pit, odin el cor, odin l'arma i en el braç, i amor en la sang que es vessa i en el clam de llibertat. No és Castella nostra pàtria, que és el regne valencià. La llengua que ací parlem no és la dels castellans. Volem els homes molt lliures, volem la pàtria ben gran, volem en nostra bandera les quatre barres de sang. Volem que els fills de la terra s'exalten al nostre clam, volem que València siga la pàtria dels valencians. Odien el pit, odien el cor, odien l'arma i en el braç, i amor en la sang que es vessa i en el clam de llibertat.